Ser casteller a mi el que suposa és formar part d'una família, però també poder marcar-te uns reptes, aconseguir-los i a continuació dir que no són els reptes que volies, sinó que vols continuar més endavant. Jo estava molt, molt motivat amb el fet aquest de poder portar aquesta colla. Haver de portar uns castells a plaça que siguin ja treballats en assaig, portar tots els assajos i coordinar més o menys tots els equips tècnics que hi ha, que com són cap de canalla, cap de pinyes i el possible cap de troncs i ja. Portem del 2012, un inici on el que més costava era cridar l'atenció de la gent. Vam anar agafant tècnica, sobretot portant pilars de 4, i el punt àlgid va ser entre Festa Major, on vam poder carregar el primer 3 de 6, que llavors, vulguis o no, també va cridar molt l'atenció de la gent, i el dia 5 d'octubre, que va ser el bateig, on va ser pletòric, perquè vam poder descarregar 3 castells de 6, diversos pilars de 4, tot va sortir perfecte aquell dia. Sobretot sento una aprovació i algú que feia molt de temps que buscava, no? Perquè des de que vam començar vam dir que érem colla, havíem d'anar amb la camisa blanca, tothom sempre deia, uau, és que ja tenim el colló escollit, per què no podem posar-nos, no, la camisa? I aquell moment en què tu arribes a posar la camisa, és que, vull dir, aquest color ja per nosaltres és propi, més no poder. Conforme vas pujant el nivell o conforme vas buscant castells, sempre busques castells o més amples per tal de que sempre hi ha necessitat de que hi hagi gent nova pujant, i a la pinya sempre hi ha lloc per tothom. És un moment en què conforme vagi evolucionant aquesta colla sempre es necessitarà més gent. Contra més gent hi hagi, més evolució tindrem després. Thank you.